A través de documents fotogràfics com aquest, l'Arxiu Municipal de Terrassa immortalitza per sempre la història de la ciutat. En aquest cas es tracta d'una foto de fa uns 85 anys i la nena que hi apareix al centre, entremig dels seus pares, encara segueix en vida. Ella és la Mercè Elias, propietària del Mas de Can Minguet, una finca que al llarg de les últimes dècades ha viscut en primera persona la gran transformació urbanística dels carrers de Terrassa. El trobem a l'avinguda 22 de juliol, al lloc on comença la carretera que va cap a Rellinars i el Pla de l'Ametllera. Si ens hi fixem, veurem una estructura de masia i el que destacarà principalment d'aquesta estructura és un rellotge de sol. Si anem a la història, hi ha un capbreu. Un capbreu és un document antic en què hi surten els noms de Domingo i Francisco Elias, pare i fill, com a pagesos propietaris d'un terreny ubicat on avui hi trobem la casa actual. Però no diu aquest capbreu que hi hagi cap masia, sinó que simplement hi ha aquests terrenys dedicats a temes agrícoles. És cert que anys després, concretament a l'any 1833, s'hi construeix aquesta casa en forma de masia. No ens confonguem amb la data que surt del rellotge de sol, que és 1888. En aquest cas serien 55 anys més tard. En aquest edifici hi trobem dos elements que m'agradaria destacar. Un és una torre en el costat de la tanca que dona al carrer 22 de juliol, l'avinguda 22 de juliol, i aquesta torre no és res més que el pou que feien servir per treure l'aigua i poder regar l'hort, els jardins o les coses que tenia al voltant seu. I l'altra cosa curiosa a destacar d'aquesta masia és un anunci. I aquí a Terrassa, que tenim ara fa poc que hem restaurat un anunci del Netol al vell mig de la ciutat i que està considerat l'únic anunci de Netol que queda en tot l'estat espanyol, que estigui en una paret original, aquí tenim un altre anunci curiós, en aquest cas de la cacera. Hem de citar en aquest cas que aquest anunci és dels anys 60. La masia a dintre té elements modernistes per l'època en què es va construir, conserva mobiliari, conserva algunes làmperes modernistes i en aquest moment no hi viu ningú. La senyora que té la propietat d'aquest terreny viu a Matadepera i malgrat ha tingut diverses ofertes per tirar a terra la casa i construir-hi doncs, pisos, l'ha volgut mantenir i això fa que tinguem aquest petit patrimoni que ens recorda, si no fos una masia com a tal, almenys la fesomia d'una masia dintre de la nostra ciutat de Terrassa. I d'aquesta manera hem descobert durant els últims dies algunes de les masies que es troben a l'interior de Terrassa. Només ens queda donar les gràcies al Santi Rius per haver-nos ajudat en aquesta tasca de divulgació del patrimoni històric de la ciutat. Espero que hagi servit per descobrir, potser alguna masia que desconeixíeu, algun edifici que us sorprendrà si passeu pel seu costat, i recordeu que tenim un passat que ve de l'època de les masies, de l'època agrària, i que això ens ha fet créixer com a ciutat. No l'oblidem, mantenim-lo dintre nostre i que això ens faci créixer com a ciutat i com a ciutadans.